Bona nit a tothom. Comencem el ple ordinari d'avui, 31 de gener del 2019. El primer punt, m'agradaria excusar primerament als regidors que no han pogut venir, el Joan Maquell, la Ruth Vera i el Manel García. I comencem el punt número 1, la sessió d'avui. El primer és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha algun esmena a dir. Com cada vegada, no? Vull dir, mentre no reculli la part de preguntes i preguntes, votarem en contra. Molt bé. No la recull, votem en contra. Val, doncs passem a la votació del punt número 1. Vots a favor de l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Vots en contra. Doncs s'aprova per 5 vots a favor i un en contra. El punt número 2 és expedient 224/2019, que és l'aprovació de relació de crèdits incobrables. I la proposta d'acord diu declaració dels crèdits incobrables tramesos per l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. Vist l'expedient de proposta de crèdits incobrables tramesos per l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona, l'expedient 139/18/0004 que es concentra en la relació següent, i hi ha una relació dels rebuts que no s'han pogut cobrar, amb un total de 9.202,86. Vist que l'Ajuntament té delegats en l'organisme de recaptació i gestió tributària de la Diputació de Barcelona la gestió i recaptació dels tributs i altres ingressos dels expedients administratius de constrenyiment, vist l'ofici de la cap de l'oficina de l'ORGT de Llinars amb el vistiplau del cap de la unitat, segons el qual els deutes inclosos en la relació esmentada en el procediment de constrenyiment s'han practicat les actuacions i amb el resultat que tot seguit es detalla. Pels deutes igual o superiors a 1.000 euros, a més de les actuacions i resultants esmentats, de les indagacions realitzades per l'organisme, no s'ha tingut coneixement de cap element rellevant que permeti el cobrament dels deutes. Els deutors indicats no figuren com a subjectes passius de l'impost sobre béns immobles ni de l'impost sobre les activitats econòmiques en cap padró de la província gestionat per aquest organisme. L'embargament de fons a nivell provincial, intentant en diferents entitats bancàries, ha resultat parcial o negatiu. Tot i existir béns en nom dels deutors en el registre de propietat de Granollers número 3 pel municipi de Sant Pere de Vilamajor, aquestes finques han estat valorades pel tècnic municipal en valor zero. A partir de l'entrada en vigor del POM publicada en el DOC número 6068 amb data 16 de febrer del 2012, les finques han passat a estar qualificades com a part natural i la informació sol·licitada a efectes d'embargament a l'Agència Estatal d'Administració Tributària ha resultat negativa. Vist l'article 39 de l'Ordenança General Reguladora de la Gestió de la Recaptació dels Tributs i altres ingressos de drets públics municipals aprovada pel ple municipal, segons el qual els 4 criteris d'aplicar la proposta de crèdits incobrables d'expedients derivats de les funcions delegades de l'organisme de gestió tributària s'ajustaran a la seva ordenança general. Atès que, segons manifesta la cap de l'oficina de Llinars de l'organisme amb el vistiplau del cap de la unitat, de conformitat amb l'ordenança general de l'organisme, a l'expedient proposat s'han observat els criteris de formulació de propostes de crèdits incobrables, en els que es respecta el principi de proporcionalitat entre l'import dels deutes i els mitjans utilitzats per a la seva realització, així com el principi d'economia processal i economia en eficàcia administrativa. Vist l'article 61 del Reial Decret 939/2005 de 29 de juliol, que s'aprova el Reglament General de Recaptació, que estableix que es consideren fallits aquells obligats al pagament respecte dels que s'ignori l'existència de béns o drets embargables o realitzables pel cobrament del deute. Vist l'article 62.4 del Reglament General de Recaptació, segons el qual declarat fallit un obligat al pagament, els deutes de venciment posterior a la declaració es consideraran vençuts i podran ser donats de baixa per referència de la dita declaració, si no existeixen altres obligats al pagament. Vist l'article 76 de la Llei 58/2003 de 17 de desembre, General Tributària, que estableix que els deutes tributaris que no s'hagin pogut fer efectius en els respectius procediments de recaptació per insolvència provada dels obligats tributs, es donaran de baixa en comptes en la quantia que procedeixi, mitjançant la declaració del crèdit com incobrable. D'acord amb el que s'ha exposat, aquí hem de fer una esmena perquè posa junta. El ple proposa acordar, primer, declarar incobrables els crèdits i donar de baixa els rebuts i liquidacions compromesos a les relacions exposades de la present proposta per import total de 9.202,86 euros i, segon, comunicar aquesta resolució a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. Això és un tràmit burocràtic que ens obliga a fer l'organisme de tant en tant,
per aquells crèdits que és impossible de cobrar de cap de les maneres. Aleshores, ho traiem de les liquidacions i es donen com fallits. Bé, doncs no sé si hi ha algun comentari. Bueno, entenc que això són deutes que de gent que tenia amb l'Ajuntament que no es poden cobrar, per tant estem parlant de veïns d'aquí o no necessàriament, persones físiques o no necessàriament, pregunto. No necessàriament. Sí, perquè queda alguna espècie de registre de morosos o alguna cosa així. Bueno, els que venen de baix és perquè fa anys que estan intentant cobrar-los i no hi ha hagut manera. Si després es crea un registre amb els fallits, no ho sé, potser sí que sí. El propi Ajuntament no el crea? No, perquè aquesta gestió la fa l'organisme i no... no. Això ja ens ho passen a nosaltres, ja l'organisme ja acaba aquí la seva gestió, ho passa a l'Ajuntament, nosaltres ho donem de baixa com a clar. Lògicament sempre quedaran aquests morosos estar... A l'Ajuntament queden registrats. El que no ha pagat, tant si és l'IBI com si és l'impost de vehicles, això depèn. Hi ha diferents relacions, diferents deutors. Es queden registrats. Clar, hi ha un arxiu amb dades personals on queden... Però l'organisme ja ha fet tota la tramitació que havia de fer. Hi ha un moment que ja no es pot fer res més. Sí, entenc que això... Però la pregunta és si desapareix del tot. És a dir, desapareix del tot, què vol dir? Vol dir doncs, que si alguna persona ha estat en aquesta situació i no s'ha pogut cobrar pel motiu que sigui i es cancela, diguéssim, aquest deute, es passa pèrdues, per dir-ho així, però d'aquí dos anys aquesta mateixa persona doncs, intenta fer no sé què, això desapareix? O com no hi ha cap mena de registre, no se sap i... Aquesta és la pregunta. No, això que... O sigui, aquests deutes... Si no passa una pagata l'IBI durant uns quants anys. A l'Ajuntament queda el registre del deute, clar, sempre. Sí. No en els comptes oficials, interpel·lem, perquè el que estem fent precisament aquí és treure aquest deute, però que d'alguna forma, això així, per, si en el futur vingués... Sí, clar, queda registrat. Si és l'IBI, els anys que no ha pagat queda registrat, i si és l'impost de vehicles o... I l'Ajuntament el tornaria a reclamar? Si aparegués el senyor... Si aparegués, o... A veure, si aquest senyor fa alguna gestió amb l'Ajuntament i és possible cobrar el deute, doncs evidentment es cobrarà, lògicament. Però l'organisme ja, tot el tram... O sigui, nosaltres ho tenim delegat a l'organisme i el tràmit... Sí, no, això està clar. El que ha fet ja no es pot fer més. Ja no es pot fer més. Vale, doncs ja estem. Vale, doncs, si no hi ha cap altra esmena, passem a la votació del punt número 2. Vots a favor, sisplau. S'aprova per unanimitat. Vale, passem al punt número 3, que és l'expedient 148/2019, aprovació inicial del Pla d'Igualtat Intern. I aquest punt el girarà l'Ola, que és la regidora de Bienestar Social. Atès que la regidoria de Benestar Social va determinar la confecció del Pla d'Igualtat del personal d'aquest Ajuntament segons ho disposa la Llei Orgànica 3/2007, del 22 de març per a la igualtat efectiva de dones i homes i que cal primer aprovar-ho i posteriorment fer el seguiment del seu desenvolupament. Atès que la Diputació de Barcelona va otorgar subvenció per a l'elaboració de l'esmentat pla d'igualtat dins del pla de concertació de la xarxa de municipis de qualitat del 2017 i l'empresa Igualtat Creativa fou l'encarregada de l'anàlisi i posterior redacció d'aquest pla d'igualtat intern, vist que més enllà de les obligacions legals era voluntat de l'equip de govern fer aquest pla d'igualtat de gènere intern per a l'Ajuntament de Sant Pere, vist que el pla ja està finalitzat i compta amb el vistiplau de la Diputació de Barcelona, seguint els tràmits necessaris per a la seva entrada en vigor, doncs es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el pla d'igualtat intern adreçat al personal de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor per als propers 4 anys, que s'anexa a aquesta proposta. Segon, disposar la seva publicació al BOP i als efectes de presentacions, d'al·legacions i suggeriments que es consideren convenients
Tercer, es considerarà definitivament aprovat si no es presenta cap al·legació o suggeriment. I quart, traslladar el present acord al personal, als seus representants i a l'Oficina de Polítiques d'Igualtat i Llibertat Civil de la Diputació. Vale. Perdoneu, veig que hi ha molta gent. Us demanaria silenci perquè quan estem llegint o fent algun comentari molesta moltíssim el soroll. No sé si és pel so de la sala o què, però ja ens va passar l'últim ple. I una mica de silenci, sisplau. No sé si hi ha alguna esmena, algun comentari. Bueno, no, esmena no. Esmena no, preguntes sí. Preguntes sí, no? No me l'he llegit sencer, tampoc. He mirat quantes pàgines tenia, però vull dir, he vist que és un d'aquells típics que fa una consultora a través de la Diputació. De fet ho hem estat parlant poc abans de començar el ple. I bueno, suposo que estarà ben fet. Dintre d'allò, no, en aquest aspecte no, de la professionalitat de la gent no se n'ha dubtat. El que voldria saber, això sí, és pregunta que faig, Lola, regidora, és... Podria saber si de cara a fer aquesta feina amb els representants dels treballadors s'hi ha comptat, vull dir, pot ser que hagin vingut a les reunions o que fins i tot hagin participat en la redacció, que se'ls hi hagi, o que hagin pogut consensuar el tema, si s'ha comptat amb ells o no, i després tinc una altra pregunta, però vull dir... Bueno, primera, aquesta, la elaboració del pla, o sigui, l'empresa va fer des d'unes enquestes online que tot el personal que ha volgut les ha contestat. Es va constituir una comissió amb representants dels treballadors, dels diferents sectors interns de l'Ajuntament i bueno, cadascú ha pogut dir la seva. S'han fet reunions per grups, s'han fet reunions de treball i de debat. Després, també una vegada que estava ja una mica estructurat el pla, i també totes les dades que tenen tant a nivell econòmic per fer comparatives com han estat també posades a disposició del nostre Departament de Recursos Humans i de la pròpia Diputació de Barcelona. I per suposat, ha estat tot consensuat en quant a les sessions de treball i tot això. Sobretot, ho dic també pensant una mica, perquè això es fa perquè canvien coses. Vull dir, perquè quedi tot igual no val la pena embolicar això. Llavors, moltes vegades, si no es fa bé, doncs, aquests exercicis d'anar a canviar les coses no deixen de ser a vegades uns brindis al sol, si no es posen remei, o si les coses que es proposen després xoquen, diguéssim, amb la dura realitat de segons quins procediments o segons quins drets i tal. No pots anar després contra els drets legalment d'altres, no? Llavors, l'altra pregunta que tenia té més a veure, doncs, amb suposo que això deu tenir una dotació pressupostària al posar-ho a terme. No? Pel que he vist, no he vist els números, però sí que he vist que hi havia una sèrie de pla d'accions pel 2019, pel 2020, pel 2021, i llavors et preguntava si això té una dotació pressupostària i si està ja contemplat o s'anirà posant. No està contemplat perquè si l'has fet una ullada veuràs que hi ha accions a curt termini, més llarg termini, a mig termini i a llarg termini. Llavors, cada acció, no sé, ara de memòria, penso, si fem un estudi per fer tota la comunicació en clau de gènere o en clau interna de... Bueno, doncs això pot tenir o no una contraprestació econòmica des del moment que hagis d'anar a buscar una empresa o no, o puguem realitzar el treball amb el propi personal, amb la implicació dels propis tècnics. O... Per això no hem volgut dir... Ho fem i ho posem, si has mirat el pla cronològic de cada acció individual de les fitxes diferents, hi ha evolució en el temps. Bueno, més que tot era una diagnosi, era un treball de mirar com estem, no? I posar unes eines i uns mecanismes perquè volem avançar en positiu. No? Clar, però presentem de quina va la pregunta, perquè les eines... normalment acostumen a venir quan hi ha un pressupost per posar-ho, sinó l'altre acostumen a ser exercicis de bona voluntat que després es queden sense fer perquè... Sí, però les accions d'aquest any, entre cometes, són més bé això, fer l'aprovació, començar una sèrie d'accions perquè també entenien que era un any una mica de pas, no de traspàs, o no, i llavors, bueno, doncs el nou equip de govern o el mateix quan surti de les eleccions
entomarà més o menys força el que consideri. Però bueno, el pla estarà fet amb unes etapes i cadascú aportarà i intentarà posar-li més o menys èmfasi. Molt bé. Sí? Gràcies. Pues passem a la votació del punt número 3. Vots a favor de l'aprovació del pla? En principi, les preguntes han estat contestades i jo crec que s'ha d'aprovar perquè és l'única manera de començar a caminar. La primera passa, no? Després ja veurem fins a quin punt es pot... Vale, doncs s'aprova per unanimitat. Passem al punt número 4, que és l'expedient 1995/2018, que és l'aprovació inicial del reglament del servei de l'arxiu municipal. Jo tampoc llegiré el reglament de l'arxiu sencer, és el que hem agafat de la Diputació. I la proposta del ple diu: atès que l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor està adherit al programa de manteniment de la xarxa d'arxius municipals que coordina l'Oficina de Patrimoni Cultural de l'Àrea de Cultura de la Diputació de Barcelona i es materialitza a través de l'assistència d'un equip d'arxivers itinerants. Vist que en la sessió del ple ordinari del 23 d'octubre del 2010 es va aprovar inicialment el reglament del servei d'arxiu municipal d'acord amb el model tipus aprovat per la Diputació de Barcelona, atès que el reglament del servei d'arxiu municipal té com a objectiu esdevenir l'instrument idoni per regular el funcionament del SAM amb tots els agents que intervenen, és a dir, els usuaris de l'Ajuntament, l'arxiver itinerant de la Diputació i els usuaris externs, atès les darreres novetats legislatives que han estat substancials en el context de l'administració digital, la transparència en la gestió pública i la regulació de l'accés del dret d'accés a la informació dels ciutadans, entre d'altres, vist l'informe de la Secretaria de data 18 d'octubre del 2018 i vist l'avantprojecte elaborat per la Comissió d'Estudi de la Modificació del Reglament de Servei Municipal d'Arxiu Municipal, segons model actualitzat de la Diputació de Barcelona, en el qual durant el tràmit de consulta pública no s'han rebut aportacions. Realitzada la tramitació corresponent i vista la competència del ple en virtut dels articles 22.2d i 49 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local 178 del text refós de la llei municipal i del règim local de Catalunya aprovat pel decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril i 63 del reglament d'obres, activitats i serveis de les entitats locals aprovat per decret 179/1995 del 13 de juny. Per tot això, es proposa al ple el següent acord. Primer, aprovar inicialment el reglament del servei d'arxiu municipal segons el model que s'adjunta, que no llegiré. Segon, sotmet informació pública i audiència dels interessats per un termini mínim de 30 dies mitjançant anunci publicat en el Butlletí Oficial de la Província, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el Diari El 9-9 i en el tauler d'anuncis de la Corporació, perquè aquests puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions i suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés del ple. Així mateix estarà a la disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Tercer, facultar l'alcaldessa per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Aquest reglament d'arxius és el que ja teníem, que és de la Diputació, adaptat a la nova normativa que hi ha, no? D'arxius. Hi ha alguna pregunta, algun dubte? Doncs passem a la votació del punt número 4. Vots a favor de l'aprovació inicial? Doncs s'aprova per unanimitat. El punt número 5 és expedient 241/2019, aprovació inicial del protocol municipal per a la prevenció i abordatge d'assetjament sexual en espais d'oci i de lleure. I també llegirà la Lola, que és de la seva àrea. Bueno, aquí tampoc llegirem tot el protocol que ve annex a la primera part. Dir que és un petit també document intern que vam començar a treballar al març del 2018. Si te'n recordes, Pau, tant a tu com al John, us vaig enviar un esborrany del protocol perquè poguessi dir la vostra, però fa molts mesos d'això. I hem anat treballant el tema i, de fet, la primera actuació que vam fer va ser a la festa de l'any passat, a la festa major, doncs ja vam fer els cartells amb el no és no, vam posar una paradeta amb les pulseretes de la violència de gènere. Bueno, vam fer la primera actuació i això s'havia quedat una mica penjat, no? Com que ningú deia res, vam acabar d'engestir-ho
i bueno, van considerar que com que també s'ha d'exposar al públic i no sé què, doncs no era una cosa per deixar penjada de cara a que la nova festa major i tot això no tinguéssim un document una mica formalitzat que recull una mica pues, què s'ha de fer en un cas d'una agressió en l'espai d'oci. Fetes aquestes aclaracions, pues, bueno, una mica com abans, atès que des de la Regidoria de Benestar Social es va determinar la confecció del protocol municipal per a la prevenció i l'abordatge d'assetjament sexual en els espais d'oci i lleure, l'objectiu del protocol és promoure espais festius lliures de sexisme i disposar d'una eina per a dur a terme una actuació coordinada en cas d'agressió, atès que és de vital importància fomentar les actuacions preventives per tal de canviar cap a unes festes no sexistes i no discriminatòries, atès que és voluntat de l'equip de govern aprovar el protocol per la prevenció i abordatge en situacions d'assetjament sexual en l'espai d'oci i lleure, doncs es proposa al ple aprovar inicialment aquest protocol municipal, que ve tot descrit a continuació. Com a cosa igual més significativa, bueno, dir que a banda de fer-ho extensiu i enviar-ho a qui toqui, es crea una comissió que també amb la Guàrdia, Brigada i Serveis Socials, que d'alguna manera és la gent que en primera instància està en el carrer en un moment de festa o en un moment, ¿vale? I s'acabarà de crear aquesta comissió amb els representants que ells diguin. Segon, disposar la seva exposició pública i una vegada aprovat, si no es presenta cap suggeriment o al·legació, traslladar el present acord pues, a totes les entitats del municipi i, per suposar, fer-lo llegar internament a la gent que ha d'actuar d'alguna manera. Gràcies, Lola. Em sento molt observat avui. Sí, aquí, haver-me quedat sol aquí. Aviam, vagi per endavant que votaré a favor. Vull dir, això crec que és obvi, crec que fa falta. Vull dir, ja anem tard. Sí, sincerament, Lola, i t'ho dic, vull dir, si em vas enviar per involucrar-me una cosa al març del 18, sí, bueno, jo no sé devia, si respondre... devia tenir el cap en un altre puesto perquè no ho recordo. I com tal t'ho dic, vull dir, no ho nego, vull dir, és possible. Però... Tant malalt com el John, Miguel no em va contestar, però vosaltres dos sí que vau dir, vale, gràcies, no sé què. Jo penso, bueno, pues imagina't. Si volen alguna aportació ja ho faran. Val. Dit això, sí que alguna pregunta tenia, però perquè m'ha semblat, potser ho pots aclarir, que està com molt orientat al tema d'aquest que malauradament hi ha tanta feina a fer, a les festes, sí. A la festa major. Sí, sí. A la festa és major. Això, és sí. Com abordar una situació extrema en un espai. I això sí que, si em permets una observació, no per ara, perquè vull dir, no, s'aprovarà i sortirà endavant com està ara, però potser hem de tenir una mica més d'amplitud de mires i es fan més coses en el poble que no pas les sí. Coses de la festa major. Vull dir, les entitats fan d'allò, vull dir, hi ha activitats esportives, potser no n'hi ha tantes, però bueno, n'hi ha alguna, vull dir, hi ha un club de tennis i tot, no? No sé si no valdria la pena donar-li una volta a pensar això, amb la qual cosa això també voldria dir intentar involucrar amb això en aquestes entitats. No? Abans has parlat de les brigades, del treballadors socials i de la Guàrdia Municipal com a diguéssim, stakeholders, com a gent que té alguna cosa a dir. I, home, jo penso que si som un poble on la gent de les entitats els demanem que ens facin, que facin bona part de la feina per la festa major, per organitzar les activitats ells i tot això, pues jo penso que una miqueta potser també tenen això... Dèiem que ho farem extensiu i... En aquest sobretot si els hi demanem els dubtes.
Dit aquesta observació, que jo penso que s'hauria de pensar en més obert, hi ha molts comportaments que s'han de mirar d'erradicar i moltes vegades no, ni en som conscients perquè el masclisme està tan arrelat, tan introduït, que moltes vegades coses, quan t'ho expliquen o t'ho fan veure d'un altre punt de vista, dius, hòstia, sí, és veritat, això no, s'hauria de dir així, però fa falta formació. Llavors, jo penso que sí, que s'hauria de... I el tema de les activitats fins i tot esportives no l'hauríeu de descartar. Dit això, com he dit, l'important és arrencar, o sigui que el vot serà... Sí, jo penso que és una manera de començar, no? Mm. Bueno, aquí tampoc especifiquem quines entitats donarem trasllat, no? A les entitats del poble, a tot el municipi, per tant, estan incloses les entitats que donarà trasllat a totes. El que passa és que veien el redactat que era com molt orientat a les festes majors amb mam, amb molt d'alcohol, i no té per què ser això. Però sí que és veritat que aquesta actuació en concret sí que està pensada, de fet, per això, per prevenir en aquest espai, no? Des del punt de vista de que l'Ajuntament pot fer alguna cosa o implicar-se o no, o, saps? Uh-huh. I sí que era una manera de començar implicant a la gent social i als treballadors nostres i amb aquesta voluntat, no? Vale. No tinc més. Vale, doncs passem a la votació del punt número 5. Vots a favor? També s'aprova per unanimitat. El punt número 6 és expedient 2159/2018, és l'aprovació inicial de l'ordenança municipal reguladora d'obres. I la llegirà el Joan Bruguera. Sí. Aquesta ordenança va ser, diguem, el document base va ser aportat per el tècnic Albert Closella i esmenat i jo diria que millorat per als tècnics de l'àrea de territori i administratius també de l'àrea de territori del mateix Ajuntament. Us llegiré el preàmbul que explica, jo crec, prou bé en què consisteix aquesta ordenança, que diu: l'ordenança municipal reguladora d'obres regula la intervenció administrativa en els actes d'edificació i ús del sòl que es realitzin en el terme municipal de Sant Pere de Vilamajor. Com a iniciativa municipal en l'àmbit de l'urbanisme, pretén regular i simplificar els procediments de tramitació de llicències urbanístiques d'obres per estalviar temps als ciutadans i als professionals del sector. Les activitats relacionades en l'àmbit de les llicències són un servei públic que té com a objectiu fonamental el control de la construcció de tot tipus d'obres i activitats per tal de garantir que s'ajustin a la normativa urbanística i sectorial vigent. D'acord amb els articles 188 del Decret Legislatiu 1/2010, de 3 d'agost, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Urbanisme, i els articles 66 i 71 del Decret Legislatiu 2/2003, de 28 d'abril, que aprova el text refós de la Llei Municipal i Règim Local de Catalunya, l'Ajuntament té competències en matèria de llicències urbanístiques, ordenació, gestió, execució i disciplina urbanístiques, així com habitatge i protecció del medi. Les noves regulacions legals en matèria urbanística, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, POUM, així com l'adopció de mitjans telemàtics per la presentació de llicències i comunicacions prèvies, fan necessària una ordenança reguladora que concreti els procediments, doni una major seguretat jurídica al ciutadà i agilitzi els tràmits administratius. El títol primer d'aquesta ordenança regula les disposicions generals, tant l'objecte i àmbit d'aplicació com el marc legal i interpretatiu. El capítol segon regula el dret d'informació de les ciutadanes i ciutadans. El títol segon regula els actes d'edificació i ús del sòl. Es relaciona els actes subjectes a comunicació prèvia, els actes subjectes a llicència urbanística i els actes no subjectes a intervenció. També queda regulat el règim jurídic de les autoritzacions dels actes subjectes a aquesta ordenança. Aquest títol també regula les llicències d'edificació per a usos i activitats disseminades i l'autorització de les edificacions per l'exercici d'activitats no determinades. El títol tercer regula el règim de comunicació prèvia, establint dos procediments per a la tramitació de les autoritzacions: el comunicat immediat i el comunicat diferit. Es regula el procediment del comunicat immediat anunciant els actes concrets que resten subjectes a aquest règim i la documentació que caldrà presentar per a la seva comunicació. Queda definit el procediment del comunicat i diferit, els actes sotmesos a aquest. Es fa èmfasi en els diversos procediments per la tramitació per aquest règim segons la naturalesa i l'acte
de l'acte i es relaciona la documentació genèrica i específica segons els tipus d'actuacions. La primera utilització i l'ocupació d'edificis també estan sotmesos al règim de comunicació prèvia. El títol 4 regula el règim de llicència urbanística, anuncia la tramitació de la sol·licitud, la instrucció de les llicències urbanístiques, la seva resolució i la durada, pròrroga i caducitat de les mateixes. Estableix diversos procediments per a la tramitació d'autoritzacions per a aquest règim segons la naturalesa de l'acte, com són les obres i moviments de terres o instal·lacions. Les llicències en edificacions incloses en el pla especial del catàleg de masies, cases rurals i altres construccions en sòl no urbanitzable. La primera utilització i ocupació, la tala de masses arbòries o vegetació arbustiva, les demolicions, les parcel·lacions o divisions horitzontals. Es defineix la documentació corresponent a cadascuna dels actes abans relacionats. El títol 5è regula les normes en l'execució i conclusió de les obres. Anuncia la necessitat de direcció facultativa en les obres que així ho requereixi. Descriu les obligacions durant l'execució i la conclusió de les obres i com cal procedir si hi ha modificacions en el curs de l'execució. El títol 6è regula el règim disciplinari. Les infraccions i sancions queden regulades d'acord amb la tipificació establerta en la llei d'urbanisme vigent i segons el procediment establert en el Reglament sobre Protecció de la Legalitat Urbanística aprovat pel Decret 64/2014 de 13 de maig. I l'ordenança es tanca amb les disposicions addicionals, transitòria i final. Bueno, tots teniu el text de l'ordenança que es proposa i el que es proposa al ple és el següent. Vist que per provisió d'alcaldia de 19 d'octubre del 2018 es va sol·licitar informe de secretaria en relació amb el procediment i la legislació aplicable per aprovar l'ordenança municipal reguladora d'obres, vist l'informe de secretaria de data 19 d'octubre i vist l'avantprojecte elaborat per la Comissió d'Estudi d'Ordenança Municipal Reguladora d'Obres, en el qual durant el tràmit de consulta pública no s'han rebut aportacions. De conformitat amb el que disposa els articles 22.2.d i 49 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, el 178 del text reforç de la llei municipal i de règim local de Catalunya aprovat per decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril i 63 del reglament d'obres, activitats i serveis de les entitats locals aprovat per decret 179/1995 de 13 de juny, per tot això es proposa al ple els següents acords. Primer, aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora d'obres, que tots teniu. Segon, sotmetre informació pública i audiència dels interessats per un termini mínim de 30 dies mitjançant anunci publicat en el Butlletí Oficial de la Província, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el Diari El 9-9 i en el tauler d'anuncis de la Corporació perquè aquests puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions i els suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés del ple. Així mateix estarà a disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Tercer, facultar a l'alcaldessa per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Aquest és l'acord que es proposa. Sí. Molta feina. Només una petita pregunta. És que a la documentació que rebem, ara sí, electrònicament, el que és la proposta en si, diguéssim, no té el preàmbul. Saps? Com aquest, això que has llegit. Sí, aquí no tenia el preàmbul. No, és un document que es diu 2018-10-18, ordenança obres SPU, versió última definitiva, aquesta sí que... No, això últim no hi és, SPU.pdf, i comença en el títol primer, en canvi sí que té les disposicions finals. Jo penso que, més que res, mireu-vos-ho, no? El que es publiqui hauria de tenir-ho. Jo penso que el preàmbul, sí, normalment, amb una, abans, amb una cosa que... Abans, la documentació que m'ha enviat sí. La secretaria a mi... Anàvem, és la que tinc jo ara aquí, Sí, sí, el després en el... O sigui, i en el darrer document, el darrer document el que parla de la proposta que es fa al ple, però que això no és l'ordenança sí, sinó que això és una nota de l'Ajuntament, diu la proposta al ple serà aquesta, aprovar això, no sé què, que es...
que s'escriu aquí i després el comenta, sí que hi és, però en el que és el document en si, que ens ve dintre de la documentació, que bueno, no l'he imprès, però el tenim aquí, comença com a això, ordenança reguladora d'obres, títol primer, disposicions generals, és a dir, no hi és el... Comença pel capítol 1, només fer aquest esment. Hauríeu de mirar això perquè el que es publiqui hauria de tenir el preàmbul. Jo no crec que es facin diferències a l'enviar la documentació. Jo tinc la documentació exactament que s'ha penjat en l'expedient. Suposo que en Pau es refereix al PDF, ja ho miraré. Sí, mireu, perquè... Sí. El document de proposta sí que ho incorpora, sí. juntament amb el PDF del Cal de Jó, sinó que el PDF del Reglament Nacional de l'ordenança no hi és. Ja m'ho apunto per mirar. Només això. Vale, doncs passem a l'aprovació del punt número 6. Vots a favor de l'aprovació de l'ordenança? Sí. Que s'aprova per unanimitat. Passem al punt número 7, que és l'expedient 2429/2018, que és l'aprovació definitiva del conveni interadministratiu amb l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor per a la regulació dels serveis a prestar en les organitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda. I també llegirà el Joan. Això és posar sobre paper una cosa que s'estava fent fins ara. No ens hem inventat res nou, no? Aquest conveni que ja ho estàvem fent, però sense... Com a antecedents hi ha que en la sessió ordinària del 29 de novembre del 2018 el ple de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor va aprovar inicialment el conveni administratiu de col·laboració entre els ajuntaments de Sant Antoni de Vilamajor i de Sant Pere de Vilamajor per la prestació dels serveis municipals bàsics a les urbanitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda. Aquest acord va ser notificat a l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor en data 3 de desembre del 2018, registre sortida, el que sigui. Es va publicar edicte de l'acord al BOP de Barcelona del dia 12 de desembre del 2018 i el tauler d'anuncis del web municipal el mateix dia, amb l'obertura d'un tràmit d'informació pública d'un mes per la presentació d'al·legacions. L'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor, per la seva banda, va aprovar inicialment el referit conveni en el ple del 29 de novembre del 2018, segons comunicació del 18 de desembre del 2018. Transcorregut el termini d'informació pública, no s'ha presentat cap al·legació davant d'aquest Ajuntament. Tanmateix, amb relació al text del conveni aprovat inicialment, s'ha detectat en l'apartat A de Can Sauleda una errada material de redacció quan es fa esment que l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor assumeix la prestació dels serveis i inclou indegudament el de vigilància. Per tant, s'ha inclòs una esmena, diguem, de redacció, que diu, on deia, donada la disposició dels terrenys que formen part de l'urbanització de Can Sauleda, en què la major part de la mateixa es troba ubicada en el terme municipal de Sant Antoni de Vilamajor, l'Ajuntament de Sant Antoni és qui gestiona tots els serveis públics, enllumenat públic, abastament d'aigua, neteja viària, vigilància, senyalització i senyalització viària, recollida de residus sòlids urbans municipals, recollida de residus voluminosos i restes vegetals, poda de la via pública i clavegram, ha de dir, donada la disposició dels terrenys que formen part de l'urbanització de Can Sauleda, en què la major part de la mateixa es troba ubicada en el terme municipal de Sant Antoni de Vilamajor, l'Ajuntament de Sant Antoni és qui gestiona els següents serveis públics, enllumenat públic, abastament d'aigua potable, neteja viària i senyalització viària, recollida de residus sòlids urbans municipals, recollida de residus voluminosos i restes vegetals, poda de la via pública i clavegram. O sigui, s'ha tret la part que deia que Sant Antoni donaria el servei de vigilància en aquell tros perquè no tocava, diguem, no? I això vol dir, perdó, o no sé si vols que t'ho pregunti al final. Si vols, acabo i acabem. I després... Llavors, el text ja el teníeu i ara està el mateix, però amb aquesta esmena inclosa, i el que es proposa del ple, vist els fonaments jurídics que s'inclouen, és aprovar definitivament el conveni interadministratiu entre l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor i el de Sant Pere de Vilamajor per la prestació de determinats serveis a les urbanitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda, d'acord amb el text següent. Conveni interadministratiu entre l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor i l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor per la regulació dels serveis a prestar en les urbanitzacions de les Pongoles, Can Miret, Can Vila i Can Sauleda, que es troben compartits entre els dos termes municipals.
Segon, facultar l'alcaldessa per signar aquest conveni. Tercer, publicar aquest acord al butlletí oficial de la província de Barcelona i al tauler d'anuncis del web municipal amb el preu de recursos. Quart, notificar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor. I cinquè, notificar aquest acord a l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona als efectes oportuns. Vale, ara sí, Pau. Sant Antoni suposo que avui està fent la mateixa feina. No, no està fent res. Han anul·lat el ple. Doncs... Ja has confirmat que està, sí, està anul·lat. No estava prou al corrent. És de darrera hora. Llavors, sí, respecte al que ja vam votar l'última vegada i que ara tornarem a votar i esperem que aquesta vegada doncs, sigui la, la definitiva, el que s'ha fet és excloure el tema de vigilància. Vigilància a Can Sauleda, per què? Només vigilància a Can Sauleda. L'ordre públic o la seguretat està escrita a l'alcaldia de cada terme municipal. Això, no pots delegar l'autoritat a una altra. És a dir, en aquell tros de Can Sauleda, que és del terme municipal de Sant Pere, la responsabilitat és però, de l'Ajuntament de Sant Pere. Això no, i això no només s'ha tocat en el redactat de Can Sauleda, perquè en els altres ja n'hi apareixia. Altres ja, ja n'hi apareixia. Es va, diguem que es va colar. Era aquest l'aclariment. Gràcies. Sí? Va, doncs passem a la votació de l'últim punt, que es vota. Vots a favor de l'aprovació? Doncs s'aprova per unanimitat. Va, el punt número 8 és donar compte dels decrets d'alcaldia que van des del 19 de novembre fins al 21 de gener. No sé si hi ha algun dubte en algun decret. No? Va, el punt número 9 és donar compte dels acords adoptats a la Junta de Govern local, que són les juntes que van del 12 de novembre al 14 de gener, també. No hi ha cap intervenció. Doncs anem pel punt número 10, que és donar compte d'un error material en el pressupost municipal. En data 29 de novembre del 2018, el ple en sessió ordinària va aprovar el pressupost general per l'exercici de 2019, les bases d'execució de la plantilla de personal. Atès que s'ha constatat l'existència d'un error material al pressupost de l'exercici 2019 publicat en el butlletí oficial de la província del dia 21 de gener del 2019, l'error material és el següent. Allà on diu 2.10, medi ambient, serveis de qualitat, agents cívics i residus, 24.400, ha de dir... vale, el que està malament és els números del mig, val? Vale, són, a més, el 16221-22799 és el 16220-22789. Vale, per tot això, primer, donem compte de l'error material de la codificació d'una de les partides del pressupost 2019 aprovat definitivament i, segon, publiquem l'acord, aquest acord al butlletí oficial de la província. Vale, però és el mateix que podeu repetir. Vale. Val, doncs, bueno, un error en transcriure. Val? El punt número 11 és una pregunta de control que va formular el grup municipal PDeCAT. Val? Ja vam respondre a la instància que ens veu presentar. Aleshores, bueno, volem contestar una mica el que ens vas exposar i el que ens sol·licitaves, d'acord? En aquest document ens sol·licitaves tres coses. Bueno, ens sol·licitàveu. El primer és que es tingui en compte es tingui aquesta sol·licitud per presentada, òbviament l'hem tingut en compte en el registre d'entrada. El segon punt era que registri aquest document com a moció per tractar en el proper ple de gener en què es puguin donar explicacions per part de l'equip de govern en relació als seus posicionaments relatius a l'increment dels salaris dels treballadors. D'acord? El document tal com estava redactat no té forma de moció, per tant no l'hem pogut incloure en la part resolutiva perquè no es proposava votar res, però sí que hem acceptat la part de control per poder donar l'explicació pertinent. D'acord? I el tercer punt que se'ns demanava era que us féssim arribar un informe preceptiu requerit en el punt quart d'aquest escrit amb l'antelació suficient per estudiar-lo i repreguntar-lo en el ple en cas que ho reconsiderem convenient. Val? No hi ha informe presentiu perquè no hi ha expedient. No hi ha hagut acord, per tant no s'ha obert cap expedient i no estem obligats a informar ni secretaria ni en cap dia. Val? Només, en el cas que hi hagués hagut un acord de negociació s'hagués fet un expedient per venir al ple a aprovar-lo, perquè es tenia que aprovar en el ple municipal.
D'acord? Aleshores, dit això i seguint una mica a l'escrit, que és força més llarg aquests tres punts que sol·licitàveu, val? En el punt número 1 exposeu, bueno, transcriviu la llei, vale? L'article 18, sí? Val? En el punt número 2, bueno, explico una mica, perquè suposo que tothom sap com funciona, però per si de cas, vale? La llei general, la llei de pressupostos generals del 2018 deia que era obligatori l'augment retributiu dels treballadors funcionaris i laborals en el nostre cas, perquè el conveni així ho regula, d'un 75% durant l'any 2019, val? Un 50 de gener a desembre i un 0,25 de juliol a desembre. Val? També deien en aquesta llei que previ negociació es permetia un augment màxim d'un 75 al complement específic i també previ negociació es permetia un augment del 0,2 o 0,3, que en el nostre cas era el 0,3, val? En el total del salari en conceptes de plans de millora de productivitat, equiparació dels complements específics, homologació del complement de l'estiu i les aportacions de plans de pensions. Val? L'equip de govern, vist aquestes condicions que es posaven dins de la llei i amb el document que ens va enviar la Diputació on havíem de triar l'opció que s'havia decidit, val? Ens vam reunir i vam decidir aplicar només el que era obligatori per llei, és a dir, l'ús 75 en dos trams del 2018. Val? L'ús 75 de complement específic vam considerar que no era necessari l'augment perquè ben, després d'estudiar-ho i veure comparar altres ajuntaments i veure un estudi retributiu de la Diputació vam veure que teníem uns complements específics força alts i que ja els havíem equiparat en el 2016 sense que ningú ens ho demanés, els vam equiparar automàticament perquè estaven descompensats i no eren equitatius per tothom dins la mateixa categoria laboral i ja ho vam fer. També el fet del 0,3 pel tema del superàvit que teníem, val? Bueno, doncs és una mica el mateix, no teníem plans de productivitat, no vam creure dient introduir-ne un de nou, els complements específics ja estaven equiparats, els complements de destí en quasi totes les categories estan al màxim en el que poden estar i tampoc tenim plans de pensions, per tant no vam fer cap aportació, no fèiem cap aportació. I aquesta va ser la decisió que vam prendre nosaltres. Val? Després hi ha hagut 4 o 5 meses de negociació per intentar arribar a un acord i no s'ha arribat. Nosaltres ens hem mantingut ferms en la nostra decisió i per part dels sindicats les primeres meses van ser que la llei ens obligava i vam estar debatint el fet de si era obligatori o no tot o res. Finalment tothom va veure que no era obligatori sinó que era un tema de negociació i tot i així no es va arribar a cap acord. Val? Aleshores, donant resposta a torno a el que he començat abans, a l'escrit que ens heu presentat, en el punt número 1 transcriviu l'article 18 de la llei. Val? En el punt número 2, dir-te que sí que es va resoldre abans d'acabar l'any, òbviament, perquè la data màxima era el 32 de desembre i ho vam resoldre abans. Ho vam notificar als sindicats via mail, tal com vam quedar en una reunió prèvia més reduïda. Val? I també fas referència al fet que som restrictius en aquest àmbit. Nosaltres considerem que no ho som. Des del moment en què vam equiparar els sous sense que ningú ens ho demanés, sense passar per mesa i no va haver-hi cap queixa al respecte. Aleshores, si fem una comparativa amb l'estudi retributiu de Diputació, que és l'últim document que havíem rebut sobre aquest tema, veiem que la mitjana salarial de l'Ajuntament de Sant Pere està per sobre de la comarca i la província. Aleshores, bueno, jo no crec que sigui restrictiu als salaris de l'Ajuntament, tot el contrari. D'acord? Llavors, en el punt número 3, és que he fet així una mica d'esquema per no tornar-m'ho a llegir, Val? Ens demaneu que apliquem el 0,3 de l'augment per al fet de tenir superàvit, val? I bueno, doncs tornem una mica el que he explicat abans. Aquest augment anava repercutit amb una equiparació dels complements específics, amb l'homologació de complement de l'estiu, els plans de pensions i tot això ho tenim fet i ho tenim regulat i ben posat. Val? I després, per últim, en el punt 4, bueno, feu esmena que és una decisió clarament política. Entenem que sí, perquè totes les decisions que pren l'equip de govern, nosaltres i qualsevol altre equip de govern, és una decisió política. Val? Nosaltres som un govern que sempre hem estat oberts a qualsevol petició per part dels treballadors de l'Ajuntament, de qualsevol àrea, i fins a dia d'avui no havíem tingut cap problema, excepte aquest que ens hem trobat ara i que hem considerat que no era necessari. Uh-huh. Val? Llavors,
abans de fer la sol·licitud dels tres punts, també ens demana un informe on indiquem la variació total del pressupost. La veritat és que no l'hem demanat, que no la sabem, perquè no creiem que això afecti la decisió presa. Vull dir, això no era una condició. La variació en el pressupost s'hagués assumit o no, després de prendre la decisió, si era possible o no, però no ens ha condicionat gens en la decisió. La vam prendre sense preguntar. Si tot i així necessiteu un informe de recursos humans que digui la variació que això suposaria el pressupost, el podem fer i enviar-vos-los. No tenim cap inconvenient. Val? No sé si he respost una mica més llargament en la petició en l'escrit que ens deu entregar. Espero que sí. No sé si el company meu vol fer alguna intervenció. No? Doncs... Home, jo... Perdó. Sobre aquest últim punt, per començar pel final, si ho he entès bé, vull dir, us hem demanat un informe i heu dit no fa falta perquè això no ho vam tenir en compte a l'hora del... Jo diria que és una sessió de control i si us demanem un informe, jo penso que hem de tenir l'informe. No? O sigui, penso, vull dir, no és la vostra potestat decidir si està relacionat o no està relacionat. Vull dir, si demanem aquest informe per evidenciar aquest d'allò, doncs es fa l'informe, se creu per la feina, vull dir, aquí ningú vol fer treballar perquè sí, però vull dir, es fa l'informe, es mira i ja està, però no podeu decidir no fer mal l'informe perquè no l'han tingut en compte. No, jo no he dit això, només... M'ho ha semblat entendre. Vale. Doncs m'han de que m'he explicat malament, però jo el que deia és que la variació que suposava aquest augment de salaris en el pressupost municipal no era un condicionant per nosaltres per prendre la decisió. I aquesta és una explicació que us volíem donar aquí en el ple. Si tot i així considereu que necessiteu l'informe, el fem i us l'enviem, no tenim cap inconvenient. Volíem esperar avui a dir-vos això, no? Que no ha sigut un condicionant, perquè a dia d'avui tampoc sabem quina variació suposaria exacta. I per repreguntar, no? Doncs, després d'això, després del que ha passat, d'aquestes 4 o 5 reunions, perquè no és que jo ara em pugui convertir aquí ni molt menys en defensor del tema, però darrere d'això hi ha una preocupació, no? Una preocupació de que a vegades els problemes s'enquisten i no s'avança i les coses es queden sense fer i moltes vegades és per dir, bueno, doncs jo sóc coherent i mantinc sempre el d'allò. Llavors, la situació quina és ara? No? Perquè entenc que no hi ha hagut acord. No. Això vol dir que, potser, no ho sé, us hauran transmès els treballadors que pensaran seguir per unes altres vies i... Pregunto, Suposo que la reclamaran, no? Suposo que llavors, com sempre passa amb això, poden passar dues coses, no? Vull dir que se'ls acaben donant la raó a l'Ajuntament o que no, i amb la qual cosa, si és que no, al final encara ens sortirà més car. També venia una mica d'aquí la pregunta, no? Vale. Que es valorés tot això, vull dir, perquè al final, bueno, jo crec que les negociacions precisament serveixen per això, no? Per trobar un win-win en els que tots ens sentim més o menys confortables i que no pas anar allò per intentar mantenir-la sempre al punt de vista i per no semblar que donguis el braç a torça o que no et vegin com un d'allò i acabant amb decisions que després al final sortim perdent tots. Uns perquè ho tomen més tard i els altres perquè t'ha acabat sortint més tard i d'aquí venia també una mica, no deixa de ser un ple municipal on dintre de les poques atribucions que tenim els grups de l'oposició és preguntar i fer una mica de control i és una cosa que ens preocupa. Ens preocupa perquè a vegades notem això i hi ha altres coses que t'arriben i que no ara ve el cuento perquè no hem preguntat sobre això, però potser amb convenis, amb associacions i en tal, sembla que esteu sempre últimament com per dir no moure's mai de la posició inicial i a vegades, doncs, bueno, doncs la reflexió que ens feia més això, que a vegades acabem perdent tots si tirem això. Suposo que ara ens explicaràs què passarà a partir d'ara, no? O com a mínim que espereu que passi com a segona part d'això i amb això ja tancaríem el punt. A veure, el fet de la situació d'ara, bueno, ja l'has vist perquè estan... Part del personal aquí present, entenc que hi ha un descontent per part del personal de l'Ajuntament, ho entenem perfectament, estan en el seu dret de no semblar-los bé. La decisió està presa, vam anar les meses d'una sessió amb la decisió presa, sí que és cert, però ens vam trobar en què les primeres meses van ser, jo no hi soc, i va la Lola, però estic totalment al cas, va ser de lluita, la seva lluita dels sindicats era
que la llei ens obliga i que la llei ens obliga i d'aquí no vam sortir. Nosaltres ens vam explicar amb l'advocada que tenim, que ens assessora amb recursos humans, que la llei no obligava, que era objecte de negociació, i ho diu claríssimament la llei, és objecte de negociació. Llavors, ens vam enrocar una mica amb aquest tema i no vam avançar més. També és cert que tampoc es va fer cap proposta d'acord ni de negociació i que no sé, quan et vas a negociar doncs vas a fer un tirar fluixa i esperes una... i no hi ha sigut, perquè ells es van enrocar moltíssim amb el fet que era obligatori. Quan vam acabar les meses i ja vam decidir que no hi havia més meses perquè era final d'any i no progressàvem, val? Jo personalment em vaig reunir amb els dos representants sindicals que venen de Granollers i em vam tornar a parlar del tema i els vaig dir que us heu enrocat amb una cosa que sabia que teníeu les de perdre. Val? Jo entenc que això és una negociació global a nivell d'estat i que defensar els vostres interessos a nivell sindical, perquè us ha costat molt a Madrid aconseguir aquest augment de salaris, però heu de valorar després cada poble independent qui ho ha fet i qui no i el per què. D'acord? La resposta que ells em donen de s'ha fet a tot arreu menys vosaltres, a mi no és una resposta que em tregui de dubtes, com si diguéssim, saps? O sigui, pel fet que tothom ho faci, Sant Pere també ho té que fer? No. Bueno, jo crec que l'explicació s'ha donat moltíssimes vegades, individualment a qui ha vingut a preguntar-ho, en les reunions que hem tingut tant amb sindicats com amb les meses de negociació, i legalment no poden fer res. Per tant, la pregunta que tu em feies d'abans, costarà més car? No. A més, si no ho tinc mal entès, i potser la Marisa em pot rectificar, és que com que el 18 ja s'ha acabat, aquesta negociació està tancada, ja no es pot rectificar ni moure, val? I ara tenim sobre la taula l'augment de salaris del 2019, perquè ja s'ha publicat, és un 2,25%, ens ho hem de llegir, no sé si la llei és més explícita o menys, o ens obliga en alguns casos o no, o han acabat el redactat, i ho tenim, bueno, pendent de fer, estem en el moment en què tenim tot l'any per endavant, o sigui que en el moment en què puguem es farà. Val? Llavors, la voluntat de no pujar el salari no és no volem pujar el salari, sinó que no veiem un motiu objectiu per dir sí, perquè aquí les condicions que et diuen és sí o no i les adoptem o no. Aleshores, bueno, ho hem debatit moltíssim, perquè ha sigut un tema de conversa durant molts dies i la decisió es va prendre. Jo entenem i entenc el descontent i espero que s'acabi avui i no passi més d'aquí. També és cert que des que es va prendre la decisió i totes les meses de negociació, els treballadors no ens responen igual amb el treball i no hem notat cap, ni hi ha un malament de treball, ni amb nosaltres, ni amb les relacions personals. O sigui, no tenim cap queixa en aquest aspecte perquè hem separat tots, no?, el tema dels salaris amb el tema de la feina del dia a dia. Per tant, entenem que avui sí que és el seu moment, igual que el vostre, de poder dir el que considereu, però esperem que d'aquí s'acabi i que vale. Començarem a treballar amb el 2019. Bueno, perquè això serien bones notícies. Podem concloure, diguéssim, que el conflicte ha acabat. Diguéssim, amb això. Bueno, per part nostra, sí. Acabat, em refereixo que no hi va haver, pregunto, eh? No hi va haver un acord. No. Ja ha passat el tema perquè estem parlant del 2018 i ara ja toca parlar del 2019. Del 2019. Per tant, ell ja no pot venir res més que per intentar arreglar això que ens acabi trobant amb un no, contenciós perquè... o amb alguna cosa... No, una de les últimes meses se'ns va amenaçar, com dir-ho, es va posar a la taula el fet de que hi haurien manifestacions, que es farien una campanya en contra nostra per a les properes eleccions municipals i que anirien als jutjats. Aleshores, quan jo vaig tenir la reunió amb els dos representants sindicals de Granollers, m'ho van dir molt clarament, que el jutjat no hi podien anar, perquè la llei ens emparava a nosaltres. O sigui, la llei és molt clara i està molt ben redactada. I això sí que va quedar. Que tenen dret a manifestació o a fer contracampanya contra nosaltres, o evidentment tothom, els treballadors, els veïns del poble que no estiguin contents amb la nostra feina i tothom. No, això... Però això ja no està a les nostres mans, les accions que es prenguin. Si sí, està tancat així, jo crec sí? que ja donem la pregunta per contestar en Perfecte. Moment. Gràcies. Molt bé, gràcies. Sí. Val, doncs passem al punt número 12, que és adhesió a la causa especial 20.907/2017. Val? Això és una adhesió que ens va arribar un comunicat que ens va arribar del síndic de Greuges, que jo com que estic al comitè executiu de l'Associació Catalana de Municipis m'ho van enviar directament. Val? És una adhesió en aquest comunicat a títol personal, com queda molt ben explicat aquí, val? I vaig considerar que vista el moment, la situació i ara fa una estona mirava les notícies i
i bueno, és greu i complicat, doncs he cregut convenient donar compte en el ple d'aquesta adhesió i que qui s'hi vulgui sumar us puc passar el PDF i podeu sumar-vos-hi bueno, a fer una mica més de força i a veure si aconseguim d'una vegada desencallar aquest tema. Val? La llegiré, és l'adhesió dels alcaldes i alcaldesses al comunicat en ocasió del judici en la causa especial 20.907/2017. Jo, com a Elena Sussaurí, com a alcaldessa de Sant Pere de Vilamajor, em sumo al comunicat i petició del síndic en relació a la causa especial 20.907/2017 realitzada pels expresidents de la Generalitat de Catalunya i del Parlament de Catalunya, impulsat pel síndic de Greuges en ocasió de l'imminent inici de la vista oral davant la sala penal del Tribunal Suprem. I el comunicat diu: en ocasió de l'imminent inici de la vista oral davant de la sala penal del Tribunal Suprem de la causa del procés, els sotsignats formulem les consideracions següents. 1. La presó preventiva té unes causes taxades en l'ordenament jurídic espanyol que no sempre s'interpreten en els seus justos límits, la qual cosa la converteix, de fet, en una pena anticipada. És un problema generalitzat del sistema penal que vulnera el dret de la llibertat individual i el dret a la presumpció d'innocència. Contribueix, a més, a la saturació dels centres penitenciaris i, finalment, pot entorpir el dret de defensa. El dret de defensa és un dret fonamental en un estat de dret democràtic i qualsevol persona acusada d'un il·lícit penal ha de poder comptar amb mitjans adequats per exercir-lo de manera efectiva, incloent-hi les condicions materials adequades, molt en especial durant la celebració del judici oral. Així ho ha manifestat en nombroses ocasions el Tribunal Europeu de Drets Humans, per exemple, en la recent sentència Alekhine de Rússia del 17 de juliol de 2018. 2. En la causa especial 20.907/2017, 9 persones es troben en situació de presó provisional des de fa mesos, 4 d'elles des de fa més d'un any. El mes de juliol del 2018 van ser transferides a centres penitenciaris catalans, més propers a les seves llars, cosa que també ha facilitat la preparació de la seva defensa jurídica. Aviat hauran de ser traslladades a un o diversos centres penitenciaris a la Comunitat Autònoma de Madrid. Qualsevol dels centres és a més d'una hora de distància de la seu de l'Audiència Nacional i dels seus calabossos, on hauran de ser transferides amb vehicles policials de custòdia abans d'acudir cada dia a la sala de vistes del Tribunal Suprem. Si es manté la situació de privació de llibertat provisional d'aquestes persones, es produiran llargs trasllats al lloc de les vistes des de i cap al centre penitenciari i la seva permanència en dependències judicials alienes al Tribunal Suprem. Tot això pot dificultar el contacte continu amb els seus lletrats i limitar, sense raó legal, la seva participació activa en la seva pròpia defensa, de manera que se'n restringeixi necessàriament aquest dret. Aquest trasllat diari s'efectuarà previsiblement durant diversos mesos, la qual cosa significa una penositat innecessària afegida a les finalitats de la presó provisional. 3. Apel·lem les autoritats competents perquè considerin, en vista la garantia del dret de defensa i el degut procés, la disposició de mesures alternatives a la privació de llibertat en centre penitenciari de les persones que actualment es troben en presó provisional durant la celebració del judici que s'ha de substanciar en poques setmanes. Perdoneu, eh? Val? Jo crec que bueno, us convido tots a sumar-vos-hi, que és un document que està força bé i que bueno, és una mesura més de pressió que estem fent tot el poble català per acabar amb aquest tema del procés. D'acord? No sé si algú vol fer algun comentari. Si voleu us envio el PDF, m'ho demaneu i us l'enviaré. Val? Bé, doncs aquí s'acaba l'ordre del dia d'avui. Només m'agradaria afegir un fet que hem tingut aquest dematí, com a informació de l'alcaldia o no sé. És que aquest dematí, finalment, després de 2 anys d'espera, llarga espera, hem firmat la desil·lusió de l'entitat urbanística de conservació de les Pongoles. Ha sigut una feina de, bueno, no sé si us recordeu, a l'Assemblea General de Veïns del desembre del 2016 es va acordar dissoldre l'entitat. Nosaltres ara fa un any, al ple de gener del 2017, vam aprovar el ple de la dissolució, Sant Antoni va fer el ple de març i ells han trigat 2 anys, la Comissió de Liquidadora ha trigat 2 anys pues, a subestar les propietats que tenien, a fer la cessió de vials i zones de verdes i els pous i els dipòsits de l'aigua i finalment han liquidat l'entitat, han repartit els diners entre els veïns, descomptant aquells impagats que hi havia pendents tant de Sant Antoni com de Sant Pere, alguns que
que no tenien prou diners no ho van fer. I bueno, era com un moment històric després de... Quants anys, Joan, eren l'entitat? 30? Es va constituir el 1988. Bueno, pues, després de tots aquests anys penso que està molt bé haver dissolt. Els veïns deixen de pagar quotes a l'entitat i ara serà, bueno, ja fa temps, però és l'Ajuntament qui gestiona els serveis dins de l'organització. Bé, doncs, si no hi ha cap més intervenció per part de ningú, donem per tancada la sessió. Ai, sí. Jo t'acabo de saltar, Pau. Ja sé que després no surten a l'acte, però això no vol dir que no haguem de continuar fent la fase de preguntes. He de dir que el vídeo sí que surt, no? I val com a acte oficial, els vídeos. Segons la llei de transparència nova que tenim. Els vídeos són molt manipulables, també. Bueno, però no estic manipulant, no m'acusaràs de manipular el vídeo. No, vosaltres no, vosaltres no. Donald Trump, per exemple. Aviam, anem per feina perquè fem-ho ràpid. No? Jo només tenia una pregunta avui, fem-ho lleugeret. Té a veure, amb el darrer ple van venir aquí uns veïns de refugis amb unes camisetes que... De refugi, crec, sí. L'impulsava, sí. Després portava una camiseta més i se la va posar algun assistent més. Sí. Exacte. Que demanaven pues, fer una participació ciutadana sobre la caça i venien aquí una mica queixosos, diguéssim, de que no se'ls va acabar de fer cas perquè els hi vau dir que anessin a parlar amb una espècie d'entitat que ningú coneix ben bé com funciona, que es diu Consell del Poble. Faig una mica de resum de com va anar, no? I atès que bueno, doncs la senyora alcaldessa també tens el tema de participació ciutadana, tot i que avui el company John McKay no ha assistit i a la web posa que ell és el representant de l'Ajuntament al Consell del Poble, era per preguntar si bueno, doncs si s'ha donat algun seguiment a aquest tema, vull dir, se'ls ha pogut posar en contacte, es mourà més, se n'han oblidat o no heu sentit a parlar res més en aquests dos mesos que han passat? Jo o... d'ells no tinc cap notícia en aquests dos mesos que han passat. Sí que és cert que jo pel meu cantó, bueno, nosaltres pel nostre cantó, sí que jo ens hem mogut. Ens hem posat en contacte amb amb la persona encarregada del Consell del Poble, sí, la comissió del Consell del Poble, d'acord? Vaig estar parlant amb ell i vaig dir, mira, tinc aquest tema sobre la taula i m'agradaria portar-ho al Consell del Poble, que és l'òrgan qui de debat, no?, de parlar-ne. Llavors, clar, em va exposar que estava mort, que estava ell sol, que no hi havia ningú que l'acompanyés. A més, durant aquests 4 anys, a part dels pressupostos participatius, que ja ens ho van delegar directament, no hi ha hagut cap motiu de tornar-lo a convocar i que estava... Bueno, em van demanar una mica d'ajuda per tornar-lo a activar i buscar membres que s'hi volguessin afegir. Aleshores, vaig parlar amb el John, perquè és la persona delegada per l'Ajuntament, vaig parlar amb una altra persona d'aquí pel municipi que és bastant proactiva en quant a les consultes ciutadanes i està en diferents entitats del municipi i els vaig demanar ajuda. Ajudem-me amb això, busquem gent, tornem a activar i posem aquest tema de debat sobre la taula i debatim-lo. Ja que tenim uns veïns, semblava en aquell moment que estaven molt enfadats doncs, o preocupats, més que enfadats, doncs penso que se'ls ha de donar veu i que... D'allò. Jo estic una mica esperant ells que em diguin vale, sí, ens hi posem, buscarem gent, buscarem a veure qui vol tornar-se a activar. No m'han dit res. Tenim dues opcions. O no fer cas del Consell del Poble o no esperar a que algú més s'hi apunti i convocar nosaltres com a Ajuntament una trobada per debatre el tema, no? O esperar que algú s'animi a tornar a impulsar el Consell del Poble i portar-ho a debat. Però, repeteixo, no tinc cap notícia d'ells, no tinc cap trucada, res. O sigui, el silenci s'ha fet des del dia del ple. No han preguntat més com està el tema. Llavors, quan, si algun cop em veig un, ja els hi preguntaré pel tema concret de la caça, que té l'interès. Sí, jo pensava que els veuria perquè un d'ells els veig per altres coses d'aquí i no, tampoc hem coincidit. Pel tema del Consell del Poble, doncs, home, jo diria que és com una mica una notícia pena. Trista, no? Que un òrgan de participació ciutadana estigui mort per manca d'interès. I jo aquí, doncs, fins i tot, m'agradaria fer una mica potser d'autocrítica, no? Perquè fa uns anys tu vas impulsar-ho,
Joan, van dir, bueno, doncs anem a intentar donar-li un nou d'allò per obrir-ho més, i vam definir una manera de funcionar força innovadora. Potser ens haurem de plantejar que la manera clàssica funcionava millor. La manera clàssica. El Joan està fent que sí amb el cap, perquè ja ens va dir en el seu dia us esteu equivocant, les coses com són. No sé si funcionaria millor o no funcionaria millor, però jo penso que el que no podem acceptar com a consistori és el Consell del Poble s'ha mort i no hi ha un espai per canalitzar aquest tipus de coses. I si ho assumim, el dissolvem. I llavors, quan vingui algú a preguntar, no li diem que parli amb el Consell del Poble, que és uns que ni el coneixen. No? O ho fem bé o no ho fem. Mm-hmm. Però aquesta situació així entre mi, jo crec que no és sostenible. Clar, jo, al rebre aquesta notícia, vaig dir, bueno, pues, donem-los una oportunitat que es tornin a activar, ja que hi ha un però, tema per portar-lo, però si no? No ho fan ell, jo diria, agafem-ho com a ajuntament. Ho hem de fer com a ajuntament, jo crec que hem de fer, i canviem l'operativa si la d'abans, perquè la d'abans llavors es criticava i es criticava en raó que estava, bueno, o aquesta era una crítica o una altra que al final semblava que, bueno, doncs era quan el senyor alcalde li convenia que es criticava el Consell del Poble. I bueno, doncs es busca la manera de solucionar això, però pot ser. Clar. Però almenys quan es criticava la gent venia, quan es cridava, sí, no? Sí, que cosa que ara sembla que no està passant, i doncs, bueno, és... Bueno, o sigui, saps que si no hi ha algú que ho estira i que es dedica a això, a estirar-ho, no hi ha hagut voluntariat que continuï. Com en totes les coses a la vida, Sí, la taranyina solidària funciona així, i funciona bé. Sí, però les persones que estan implicades ho estiren, en canvi, en aquest cas, doncs, no... Pues... Tampoc tenim temes de debats cada mes, també entenc que perds una mica la il·lusió, potser, no? Bueno, perquè amb els pressupostos participatius ens ho van... No, feu, que ja ho feu bé. O igual és més simple, és que la gent no vol participar, també ens hem de plantejar això, Perquè ja, et poso l'exemple dels pressupostos participatius, que nosaltres el vam enganxar amb moltes ganes, i hem estat picant pedra i seguirem picant pedra, perquè al final és una cosa no que... Però realment la participació és molt baixa. Aquesta última ha sigut més baixa que la primera. Sí. La primera va ser una mica que et donava peu a que si millorem coses pot sortir millor, però la segona ha sigut per plegar, perquè s'han posat els mitjans materials per fer-ho fàcil coses, i no hi ha hagut. I aquesta tercera possiblement encara participarà més gent segurament si tot va com ara. Si tot va com ara. Però igual al final és que la gent... Tampoc. O té molt interès quan hi ha algun problema. Jo crec que normalment... és que ha d'haver-hi un tema de debat prou important com perquè la gent participi més. En el moment del POM era prou fort com per... El POM i la Comissió de Cultura que es va fer. Vull dir, va ser un moment de... Sí, ho recordo. Però sí, s'ha de replantejar. Sí, clar. Ens hem de replantejar. No tinc més preguntes, no. Ara sí? Val, doncs tanquem la sessió d'avui.